Tot i l'èxit de la festa de la mongeta del ganxet, els productors del Vallès Oriental veuen amb preocupació la denominació d'origen que es va donar al producte ara fa un any. La D.O. es va fer amb el nom de la varietat i no del territori. En aquests moments només diu eh, denominació d'origen protegida, mongeta del ganxet. No, no, no posa el territori, sinó la, la varietat. I el que volem és que sigui el territori, com és doncs, arròs del Delta, oli del Montsià, oli de les Garrigues, oli de l'Empordà, vi del Penedès, sempre és pel territori. Això és un problema, ja que, segons la normativa, ningú pot utilitzar el nom de la mongeta del ganxet, sigui amb denominació o sense. Segons Assaja, les organitzacions agràries, els productors i el Departament d'Agricultura de la Generalitat ja s'han reunit per buscar solucions. Les multes per utilitzar el nom són d'un mínim de 30.000 euros. El que no podem permetre és que es multi algú que utilitzi el nom i això doncs és l'única cosa que nosaltres no volem i per això treballem perquè s'arregli i, i repeteixo des del departament hi ha aquesta voluntat. El kit de la qüestió, que també se solucionarà al llarg de les properes setmanes, és saber si la denominació territorial conviurà amb la de la varietat.